I Dialèctic com neix? Quina necessitat ve a cobrir? Per què l'Oficina Antifrau fa una aposta decidida per aquest nou espai? Estem en un món de complexitat en el que es demana molt dels servidors públics i no sempre un empleat públic té la sensació de que està recolzat completament quan té problemes o té dubtes ètics o dilemes ètics seriosos. És per això que, per donar lloc a un acompanyament, per salvar aquesta sensació que es pugui tenir de solitud, doncs que hem concebut Dialèctic. Dialèctic serà perfectament compatible amb aquell acompanyament que les respectives institucions implantin en la seva organització, però sempre serà bo que, a més, els servidors públics de Catalunya sàpiguen que poden comptar amb la nostra oficina també per comptar amb un parer allunyat de l'entorn en el que es troben, imparcial, independent, confidencial, segur, i per això i en aquesta finalitat respon Dialèctic.